I l'Organització Mundial de la Salut hauria reconegut errades en la gestió de l'Ebola. Això segons un esborrany al qual hauria tingut accés l'agència de notícies Associated Press. L'OMS, però, ha rebutjat el document filtrat i assegura que es tracta d'un primer esborrany en el qual es parlava de fets no verificats. D'altra banda, el president dels Estats Units, Barack Obama, ha reiterat avui que qualsevol iniciativa per contenir la malaltia que passi per aïllar l'Àfrica Occidental amb restriccions per viatjar només empitjorarà la situació.